L'acció de reblar consisteix en col·locar el pedreny més petit de manera ordenada entre el parament i el terreny o entre els dos paraments. La funció principal del reble és donar consistència al marge i facilitar el drenatge de l'aigua. A Mallorca, una vegada hem fet la filada, procedim a emplenar des de l'escola de la pedra fins al final de l'escombra, empleant pedres més grosses i pedres més petites que no poden servir per paredar, pedres que no tenen forma, i anant col·locant primer una filada amb els rebles més grossos i ho col·locam sempre a mà, procurant que no mos quedi cap espai buit entre els diferents rebles i les pedres. Anem emplenant tot, anem col·locant ben col·locats, procurant que no quedin espais entre les diferents pedres. Anem emplenant les pedres més grosses i després anem emplenant tots els forats que mos quedin al mig. Si fa falta, podem bocar la senaia i després anar estirant i col·locant, així com ens vagi millor, però sempre que quedin col·locades, i el que no hem de passar mai és el nivell de les pedres que hem col·locat a la filada. Sempre hem de procurar anar en el mateix nivell o, si fa falta, un poc més a baix, per tal de facilitar la posada de la propera pedra. Aquí posarem reble d'un tamany inferior. I ja per acabar, posam aquestes pedres més petites que ens serviran de base quan posem la propera filada i farà més bon posar les trames. Deixem amb aquest reble més petitet i ho col·locam sempre sense superar el nivell de les cares del parament.